és per generació espontània, és a dir, quan m'escriu l'Ignasi Moreta de Fragmenta per demanar-m'ho, que em va sorprendre, però tampoc ja li vaig dir que no tenia marge per dir que no, i automàticament li vaig dir que sí, tot i la feinada que tenia, perquè també li haig de demanar disculpes, perquè sóc l'últim en entregar l'original de la col·lecció. I de seguida vaig sortir d'aquí, me'n vaig anar al metro, i mentre estava pensant noms que volia dir, Chesterton, el papa Francesc, les encícliques de Laudato Si i Fratelli Tutti, Pelagi, Sant Francesc d'Assís, Casaldàliga, Simone Weil, vaig entrar al metro i una veu va dir: vigili, el carterista està a punt de robar-lo. I vaig dir: per què no ens avisen dels robatoris que ens fan pardal en el preu de la llum, en el preu de l'habitatge, en els rescats bancaris? I a partir d'aquí el llibre va sortir pràcticament sol, i és una eclèsia aquest llibre, perquè és una assemblea de veus de totes aquelles persones que a mi m'han ensenyat a pensar molt críticament, anem a dir-ho així, en papes de Bergoglio, una economia que mata. Una economia que mata no quan falla, una economia que mata quan funciona. Doncs és veritat que com a ateu no m'hagués imaginat mai escrivint un llibre sobre el 7è manament del no robaràs, però ben pensat sí que m'hi veig, perquè ja fa molts anys que amb el cristianisme de base i amb les teologies de l'alliberament han sigut una font d'inspiració, d'acció i de compromís, i finalment perquè el més crucifixat de la història també deia que s'havia de fer fora els mercaders del temple, no? I també perquè si encara invoquem el 7è manament és perquè el que impera és el pecat que intenta negar, que és la usura, la cobdícia i l'avarícia d'una economia tan especulativa i tan carronyaire, no?, com l'actual economia financiaritzada d'un capitalisme bastant desbocat.